El meu nom és Àlex Badrena, sóc el director general d'ISMET. Aquí a ISMET fem més de 200 àrees de formació, és a dir, que hi ha un volum, una oferta acadèmica ben important que podríem segmentar en les àrees de la naturopatia, l'alimentació natural i l'ergodietètica, després la medicina tradicional xinesa o més coneguda per l'acupuntura, l'osteopatia, com una àrea gran, important, on són 4 anys de formació, les teràpies manuals, la reina, que en aquest cas seria el quiromassatge o el shiatsu, i moltes àrees de les teràpies manuals que hi ha una gran oferta acadèmica. I després ens trobem àrees o bé de creixement personal, que és una àrea que cada vegada té més tirada en diferents sectors, no només lligats amb la salut, i també les àrees més energètiques. Actualment ISMET sobretot té unes àrees que té una gran demanda, un gran volum, tant en oferta com en demanda que hi ha al mercat i que nosaltres ho veiem clarament. Un seria el sector de l'alimentació natural i tot el que és la complementació nutricional. I també tenim un segon bloc, que seria el de les teràpies manuals. Aquest es veu clarament un increment de l'oferta i la demanda en el mercat laboral, on cada vegada més gimnasos, balnearis, spas, hotels, centres de rehabilitació demanen professionals de les teràpies manuals per o bé benestar, per rebre un massatge, que a tothom li encanta rebre un massatge, o bé per fer tractaments manuals per rehabilitar en aquella patologia. Aquesta àrea cada vegada té més sortida i és una de les interessants pel sector. Les habilitats, evidentment, cada àrea implica uns coneixements en les habilitats diferents. Com deia abans, les habilitats amb una teràpia manual seran unes, amb una osteopatia seran amb un nivell de coneixement del cos molt, molt important, l'àrea d'acupuntura, doncs, tot el que és l'desenvolupament de la inserció de les agulles d'acupuntura, o tot el que seria el poder fer un diagnòstic naturista i un tractament naturista amb totes les eines naturals que ens donen les flors de Bach, la nutrició ortomolecular, l'alimentació, les plantes medicinals, etc. Si ara a Catalunya s'estima que més o menys un 40% dels usuaris catalans s'estan aplicant teràpies naturals, a Europa aquest percentatge és molt superior i per tant vol dir que l'evolució encara ens queda per fer un bon rodatge.